Bé, benvinguts al nostre espai vèrtic365.cat. El plantejament d'avui és parlar-vos de quin és el material que fa falta per fer el camí de Sant Jaume, el camí de Santiago famós. En definitiva, molts de vosaltres teniu dubtes i jo el que us faig és una proposta, la meva proposta de com jo aniria a fer el camí de Santiago. La primera cosa que heu de tindre en compte és que tot el material, tota la vestimenta que utilitzo és una vestimenta feta amb teixits sintètics. Això vol dir que és una roba del secat, vol dir que per la suor o per la possible pluja assecaria molt ràpid. No només això, quan portem molts dies caminant, òbviament ens toca netejar la roba i la idea bàsicament és que la podeu netejar i que assequi d'un dia per l'altre de manera clara. Coses importants. A la meva manera d'entendre és molt important el calçat. Entenc que per fer el Camino de Santiago a l'estiu seria recomanable fer-ho amb una sabata baixa i que sigui d'alta transpirabilitat. No ens hem de descuidar, òbviament, d'uns mitjons que siguin elàstics, que ajustin bé el peu i que ens protegeixin bé el taló d'Aquiles i la puntera. També fets amb sintètic perquè sequin ràpid i això ens estalviarà la possibilitat de tindre erosions cutànies, les típiques llagues, en definitiva. Ens hem de protegir del sol, no oblideu les gorres, òbviament les ulleres, i el que us demano, o el que jo plantejo, és que porteu un pantaló lleuger llarg, un pantaló lleuger curt. També, per al cas de pluja, que us plantegeu la idea de portar un Gore-Tex tipus Pack Light, perquè estem parlant de peces que pesen molt poc, estem parlant sobre els 250 grams, i al vespre podem portar un forro fi per mantindre'ns calentons. Més detalls, doncs bueno, un frontal, òbviament tipus LED, una motxilla entre 25 i 30 litres, no necessitem res més, un sac de dormir tipus refugi, perfecte, ens anirà bé per dormir a qualsevol alberg, i després tot el que pugui ser material d'higiene personal, òbviament, com més petit i més comprimible, doncs molt millor. Unes xancletes per després de l'activitat o per les dutxes, que moltes vegades estan brutes, i un petit botiquín. Poca cosa més, jo sempre m'emporto 4 barres energètiques, 4 gels per acabar o poder acabar una activitat amb dignitat, en definitiva, i com no, doncs la guia, que no ens falti la guia perquè si no ens perdem i la liem, d'acord? Bé, coses importants, dues mudes, un pantaló llarg, un pantaló curt, una peça per l'escalfor, una peça per la pluja, una motxilla molt còmoda i unes sabates super transpirables. Això és el més important, d'acord? Vinga, parlem i continuem explicant doncs això, com resoldre o com preparar, en aquest cas, el Camino de Santiago. Ens veiem. Adéu.